La guerra entre Israel i Palestina continua ocupant pàgines i pàgines de diaris, i és que fins al moment més de 9.200 persones en territori de Gaza palestins han mort ja des del 7 d'octubre. Uns altres milers també han mort a l'altra banda de la frontera. Avui parlem d'aquest conflicte que ve de lluny, però que en aquestes últimes setmanes doncs, ha agafat força, amb el periodista i historiador Rafa Burgos. Què tal? Com està, Rafa? Hola, què tal? De fet, ja l'última vegada que ens vas acompanyar aquí a l'estudi, justament acabava d'esclatar aquest conflicte amb l'acte terrorista de Hamas, que ens agafava tots una mica per sorpresa, però això ja ha agafat una altra volada molt diferent, eh? Sí, de fet, si te'n recordes, Núria, ja comentàvem que això tindria conseqüències, i hi havia com un procés allò d'esglaonament del conflicte, i és el que volem parlar avui, no? Com es comença a estendre doncs, aquest conflicte i com comença a afectar molts països de l'entorn. Fem abans de res, Rafa, una breu contextualització històrica. Expliquem d'on ve aquest conflicte. Bé, en principi, clar, estem parlant, podríem tornar, diguéssim, a l'època gairebé de segles enrere, però sobretot és a tot el llarg del segle XX, on es creen de tota la zona del que ara anomenem Palestina, on hi havia, sí que és veritat, un petit reducte de població jueva, però és a partir, sobretot, de la gran migració i instal·lació de jueus, sobretot arran després de la Segona Guerra Mundial, que comencen a instal·lar-se a tota la zona de Palestina i l'actual Israel, i mai hi ha hagut un intent, sempre ha hagut un intent per part de trobades internacionals i acords internacionals per crear dos estats, dos territoris, dos estats, però finalment doncs, és el que genera aquest problema. A més, són dues religions, tot i que parteixin que siguin monoteistes, doncs, que creen molts conflictes en els dos terrenys, i jo crec que el que tenim ara és una altra passa dintre d'aquests enfrontaments entre els dos col·lectius, que té de retruc un ressò internacional, que és el que també m'agradaria que comentéssim avui, que és el cas del Iemen. Sí, perquè quines conseqüències, no, té aquest conflicte més enllà de les fronteres d'Israel i Gaza? Clar, perquè pensem, tot queda més o menys concentrat en un territori, allò amb aquestes franges, no, que ja ho vam comentar en l'anterior programa, encara que fos ràpidament, tot el que seria la banda de Gaza, tot el tema de Cisjordània, i que quedaria aquesta separació amb Israel al mig. Però clar, tots els països que hi ha al voltant van prenent posicions, normalment fent costat a tot el que seria la població palestina, tot i que també vam insistir l'últim dia que alhora estaven dividits entre tots ells, que seria Hezbollah, que seria aquesta zona, aquest grup que donaria suport a la zona del Líban amb el suport de l'Iran, i el que seria la zona de Cisjordània, del que seria l'herència del partit d'Arafat. Però si sortim d'aquest entorn, que ja és prou complicat per entendre, fixa't que Iemen, per situar els nostres oients, està situat al sud d'aquesta península, la península aràbiga, que és la que connecta el continent africà amb el continent asiàtic, i és una zona, entre cometes, molt golafra, també des del punt de vista geoestratègic, perquè a la banda esquerra, si mirem el mapa, és on hi ha el Mar Roig i connecta amb el canal de Suez. Per tant, és un pas molt important de petroliers, a través del que s'exporta molt de petroli cap a Europa, sobretot, i és al sud d'aquesta península aràbiga on trobem el Iemen, que és un país que també ha patit aquesta divisió, que de fet es va tornar a unificar, estava dividit en dos Iemens, una miqueta com Sudan del nord, Sudan del sud. Doncs en el cas del Iemen es va produir aquesta unificació el 1990, una unificació molt artificial, perquè el conflicte que va esclatar ja fa uns quants anys, el 2014, són d'aquestes guerres latents que ens anem oblidant, malauradament, doncs ha fet que una part d'aquestes faccions o divisió del país hagi donat o estigui donant suport a la població palestina, i això ho veiem doncs, fa pocs dies que hem vist doncs, aquests bombardejos per part del Iemen a tota la zona, amb una zona propera al Mar Roig, precisament a Israel, i a més reivindicant aquest atac per donar suport directe a la població de Gaza i de Palestina, que de fet hi va haver un representant de l'exèrcit, que és de fet el brigadier general Yahya Saree,
que ho va deixar ben clar que aquest atac es feia precisament com a conseqüència d'aquesta intervenció d'Israel a la zona de Gaza. وبعون الله تعالى قامت قواتنا المسلحة بإطلاق دفعة كبيرة من الصواريخ البالستية والمجنحة وعدد كبير من الطائرات المسيرة على أهداف مختلفة للعدو الإسرائيلي. Bé, doncs suposo, no sé si és el teu cas, Núria, però ara Iemeni jo crec que no dominem molt, però més o menys vindria a dir que més o menys aquestes declaracions sobre d'aquest brigadier general, que és com a conseqüència de tot això, que amb l'ajuda d'Al·là les nostres forces armades han llançat míssils balístics i un bon número de drons a diferents objectius israelians, és a dir, sense amagar-se. I fins i tot arriba a afegir que es fa per sentit de la responsabilitat religiosa, moral, humanitària i nacional envers la població de Gaza. I fins i tot hi fa un advertiment en declaracions o comentaris posteriors d'aquestes mateixes declaracions, va arribar, diguéssim, a subratllar que també era com un toc d'atenció als països àrabs que eren connivents amb Israel, i això era una al·lusió directa no només a l'Aràbia Saudí, sinó també a Egipte o països més llunyans com el Marroc, que en el seu moment doncs, han reconegut l'existència de l'estat d'Israel. I fixa't que aquesta divisió, perquè és allò que de vegades no ens agrada comentar, però per acabar-ho d'entendre, Iemen a l'actualitat és un estat fallit, amb molts desplaçats, una catàstrofe de les humanitàries més importants i més greus que hi ha hagut en els últims anys, i aquesta divisió, fixa't que cadascú pren una posició o una altra. Comentàvem que Iemen estava dividit en dos estats, es va unificar el 1990 i ara torna a estar dividit arran d'un cop d'estat que va haver contra el president que hi havia d'aquest Iemen unificat. I fixa't que una d'aquestes bandes, que és la banda que ha enviat aquests drons i aquests míssils cap a Israel, estaria o rebria el suport de l'Iran, que és aquest arxienemic d'Israel, i per això és el que et comentava, que es tornen a prendre posicions, i sobretot Israel, com es pot entendre, no li fa cap gràcia, perquè hem de veure que al sud de la península aràbiga s'hi controla els hutis, que són aquesta sèrie, diguéssim, de població i de soldats que controlen aquesta part del Iemen. Si controlessin tot l'accés a aquest Mar Roig, que és aquest estret que és molt important des del punt de vista estratègic, hem comentat que passen tots els vaixells, no seria una manera indirecta de que Iran també controlés aquesta banda de la península aràbiga, i això Israel doncs intenta aturar-ho de totes les maneres. De fet, ja fa un mes que Israel bombardeja Gaza en resposta a l'atac de Hamas del 7 d'octubre, i les morts no paren de créixer a la franja. De fet, l'ONU ha alertat que els palestins corren un greu risc de genocidi. Aquí, quin paper juga la comunitat internacional? Clar, la comunitat internacional, com sempre, depèn de qui parlem. Evidentment, els Estats Units tenen molt clar que, malgrat les manifestacions que hagin fet per mirar de mantenir cert equilibri, lògicament, doncs, sempre han estat i han subministrat molt armament doncs, a Israel. I Europa, que seria un altre dels grans actors que podia prendre una posició, doncs com acostuma a passar amb aquestes situacions de política internacional, doncs hi ha cert estiventós en els determinats països. Ho veiem també amb el representant de la Unió Europea, el senyor Borrell, que anava per un camí i d'altres representants de la Unió Europea anaven per un altre. El que sí que és cert és que el pes, per exemple, que pot tenir Iran en aquest joc, també és important a tenir en compte, perquè de vegades són molt eurocèntrics i no pensem que hi ha països que ara estan agafant molta importància, com és la Xina, com és la Índia, o fins i tot Àfrica, països africans, que no necessàriament s'alineen, en aquest cas, amb Israel. Per tant, això també provoca una divisió internacional, doncs, més o menys en dos blocs. I després l'Aràbia Saudí sap jugar molt aquesta diplomàcia de l'armament a l'hora de comprar i invertir milers i milers de milions de dòlars o d'euros en els països, en aquest cas, europeus, que admiren molt i els hi va molt bé aquesta indústria armamentista i vendre
tot aquest armament als països del Golf. Clar, tant Israel com Hamas necessiten d'armes per combatre en aquesta lluita ferotge. De fet, quin paper també juga en aquest cas a Espanya? Perquè aquí hi ha també indústria armamentística. Sí, de fet, Espanya sempre apareix entre el 7è o 8è país més important exportador d'armament, i també hem de pensar que això és dels 24, fins i tot de 24 hores després d'esclatar aquest conflicte, ja a les borses es veia com les empreses d'armament pujaven molt les accions. I en el cas d'Espanya, de vegades és un tema que no se'n parla, però hi va haver un estudi molt important encapçalat per Amnistia Internacional i un centre d'aquí català, que és el Centre de les Estudis per la Pau, i van fer un estudi, no fa pas molt, en què deu fer un parell o 3 anys, on ells van fer un seguiment de molts d'aquests armaments que es venen, que es fabrica a Espanya i acaba venent-se a l'Aràbia Saudí. Però l'important és que hi ha la llei, de fet, que no permetria exportar aquest tipus d'armaments sempre i quan se sàpiga que acaba en conflictes en viu, en conflictes que estan en aquell moment en actiu, com era el cas de la guerra del Iemen. I el que es va comprovar és que molt d'aquest armament espanyol que anava a l'Aràbia Saudí de retruc és el que ha fet servir o està fent servir per bombardejar tota la zona del Iemen, l'Aràbia Saudí, que s'hi ha implicat moltíssim per mirar de frenar la influència que també té l'Iran en tota la zona, que és el seu arxienemic, que aquí entraríem alhora en aquesta divisió que hi ha dintre del món musulmà entre els sunnites i els xiites. En aquest cas tindríem l'Aràbia Saudí, que pertany a aquest corrent sunni, i l'Iran, que seria aquest corrent xiita, com també ho és, o són els hutis de l'Iran els qui dona suport, del Iemen, els qui dona suport a l'Iran. De fet, el periodista badaloní Joan Roura, periodista TV3 corresponsal de guerra, explicava també aquest divendres que ja havien mort 28 periodistes al territori, a Gaza, cobrint els estralls d'aquesta guerra, i també val la pena fer un esment per aquesta tasca que duen a terme per mirar d'explicar què és el que està passant, perquè la informació també és poder en aquests casos. Sí, és la primera víctima, que com s'acostuma a dir en qualsevol conflicte, i després també el no tenir periodistes allà a la zona, in situ, això és també molt pobre des del punt de vista informatiu. Primer, el cansament informatiu de molta de la població arran d'un tema que acostuma a posar el focus i s'insisteix molt. La gent, i això hi ha estudis on ja arriba un moment en què, entre cometes, desconnecta. I això lligat a que moltes de les agències, que pràcticament són 2 o 3 internacionals, Reuters i d'altres, que són les úniques que subministren imatges, doncs que està molt bé que existeixin, però clar, si no tens cap enviat que conegui el terreny i que porti temps, no d'aquests periodistes que anomenem pareacagudistes, que pràcticament abans d'aterrar l'avió ja se'ls hi estan demanant cròniques, doncs és molt difícil que tinguem una informació a peu de terreny de què és el que està passant, i hem de recordar-ho i homenatjar-los perquè s'estan jugant la vida. Doncs Rafa Burgos, moltíssimes gràcies una vegada més per haver tractat de periodisme internacional aquí amb nosaltres al Badalona Matí, i que vagi molt bé, ens veiem aviat.